I el grup ecologista GOP ha recopilat 20 denúncies de construccions il·legals en àrees protegides de Felanitx i les ha presentat a l'Agència de Disciplina Urbanística. El batlle del municipi assegura no tenir denúncies aturades ni haver posat multes de només 100 euros, com explica el GOP. Els ecologistes esperen que l'agència segueixi l'exemple de Llucalcari, que obre la possibilitat que les infraccions en espais protegits acabin en demolicions. No és una pràctica només de l'Ajuntament de Felanitx, malauradament l'ha vista a molt de municipis de Mallorca que han fet els ulls grossos respecte a això. Ens preocupa especialment en el cas de Felanitx perquè totes aquestes 20 estan dins espais naturals protegits. S'ha llegit malament, no tenen aquesta intenció de queixes animalades, perquè no ha cap denúncia que estigui aturada, no es paren multes de 100 euros per infraccions urbanístiques, per altres coses sí, però per això no. Jo suposo que és una mala interpretació, de totes maneres estic xerrant d'una cosa que desconec totalment.